Avui, a les 12 de la nit, finalitza el termini de presentació de candidatures. Però avui ja tenim així a dos candidats que són candidats a l'alcaldia i avui anem a deixar-vos que vos parlen, que vos comenten i presentar-vos. I vosaltres, David Abad i Rosana. Màrius ja ha comentat, jo crec que les primàries estes és una oportunitat històrica i una ocasió històrica. Compromís ja sabeu que en aquestes coses marca estil, ja ho van fer en les europees, ja van fer primàries en les europees i a més primàries de llistes obertes, no? Vull dir, allò que en Compromís es diu el referèndum baldoví que van batejar en el seu moment perquè era una manera de traslladar a la possible llei electoral o el model que nosaltres voldríem per a triar als diputats, per exemple, no? I a les Corts Valencianes. Aquest estil és que les candidatures es voten per a ciutadans i que les llistes es reordenen. Són llistes que presenta el partit però reordenades per el votant i en aquest cas les primàries funcionaran així. Això és la primera volta que es faran al COI. Per això pensem que és una ocasió històrica perquè a banda de decidir qui serà el cap de llista, de moment els que estem així som els que hem manifestat la nostra intenció de presentar-nos, després a nivell de la llista també la gent que s'ha presentat, els que vulguin votar la reordenaran. Això que estem fent així està reproduint-se en tots els pobles del País Valencià, del tamany del COI pràcticament tots faran primàries i a més a nivell autonòmic també. Sabeu que el dia 30 és el dia que es votarà, el dia que hi haurà aquesta setmana del 30 és la del vot i confiem que això siga un revulsiu. Vull dir, nosaltres ja sabeu que sempre hem triat els candidats en assemblea i que això és un pas més, és anar un pas més endavant per democratitzar i sobretot per fer transparents els processos perquè a voltes la gent no sap les assemblees que es fan. Jo crec que per a la ciutat d'Alcoi és una bona notícia que es faci això aixina, entre altres coses perquè sabem que el PP tria seus candidats en un despatx d'Alacant i que el PSOE esta volta ha sigut per designio divino perquè els estatuts diuen que qui és alcalde repeteix automàticament de candidat. Per tant jo crec que ahir marquem un poc la diferència. I per altra banda un poc el procés de normalitat, ja veu que de moment hi ha dos candidatures i estem així els dos i fem una presentació conjunta. Ja es va fer en les europees els candidats que es presentaven per a eurodiputat feien els debats conjuntament. Jo crec que és saludable, vull dir, aquestes coses són saludables perquè demostren que el projecte de Compromís està per damunt de tot. I ja entrant un poquet en la qüestió un poc més política, i ja que parlàvem de les europees, jo sí que voldria fer alguns matisos i contar algunes coses. Jo crec que les europees, encara que tots sabem que no són extrapolables a la situació local, sí que és veritat que les europees van marcar una tendència, no? I és una tendència ciutadana a no comptar en el PP i en el PSOE. Jo crec que això és una bona notícia que esperem que es repetisca en les locals, perquè és veritat que ja hem passat l'etapa de les grans obres, de Cerelles, de la Rosaleda, dels bulevards, per almenys per a ciutadans, perquè sabeu que després ahir es va anunciar un centre comercial en la zona del Collao que no acabem d'entendre encara, espero que expliquen alguna cosa més. I vaja, pensem que el futur d'Alcoi passa per coses més puntuals, no? Per almenys de la manera que ho veig jo. Jo crec que el futur d'Alcoi passa per eixir del segrest econòmic que tenim. Jo sé que en aquestes coses soc un poc pesat, igual és un poc de formació professional, però l'Ajuntament d'Alcoi en aquest moment, en aquest moment no, perquè en aquest moment sabeu que el pressupost d'enguany és un poc diferent per al tema de les sentències judicials. Però el pressupost d'Alcoi, el 40% del pressupost d'Alcoi se'n va a multinacionals i a interessos de la banca. Jo crec que aquest segrest hi ha que llevar-se-lo de damunt d'alguna manera si es volen fer coses. És cert que no es poden fer grans coses perquè n'hi ha coses que no es poden fugir per els contractes que venen heretats, però jo crec que alguna cosa sí que es pot fer i alguna cosa puntualment s'ha fet i alguna cosa puntualment nosaltres no hem parat de proposar. A mi m'agrada molt, i ho he dit moltes voltes, recordar un poc la motivació que em va fer entrar a mi en política.
i la motivació va ser quan, per unes raons que ara no vaig a contar-vos tota la història, vaig estudiar un poc l'Alcoi de finals del segle XIX. L'Alcoi de finals del segle XIX, mentre la resta de l'estat estava plorant que havien perdut a Cuba i a les Filipines, així estaven buscant-se inversions per al tren, estaven fent-se totes les façanes modernistes, vull dir, es va construir un Alcoi que és el que tenim ara. Jo crec que aquest esperit d'aquest Alcoi és el que hauríem de recuperar, l'esperit de l'Alcoi lluitador, l'esperit de l'Alcoi emprenedor, no? I pense que des de Compromís, i en aquest cas un poc el que hem fet al grup municipal, sempre des d'un treball en equip, hem anat sempre en aquesta línia de fer propostes fruit de l'equip i fruit d'allò que anàvem recaptant en aquest interès de millorar la ciutat, en aquest interès d'esperit de millora. Hem fet propostes de transparència, hem fet propostes de participació, hem fet esmenes a totes les coses que ha fet el govern per tal de que isqueren de millor manera, i bueno, doncs això és la línia que per la meva banda pense defensar. Clar. Soc Rosa Navalls, soc mestra, treballo amb Miguel Hernández i soc militant de Compromís. No estic al grup municipal, no soc nova, perquè jo ja vaig anar a les llistes del bloc en el 2003, vaig anar a les llistes de Compromís, bloc Compromís al 2007, però no he estat mai en l'Ajuntament ni he estat mai en un càrrec polític. Ara, per què ara? Per què ara sí? Perquè en aquest moment de la meva vida voldria participar en les institucions, voldria participar en l'Ajuntament del meu poble. Em fa il·lusió, tinc temps, tinc el recolzament dels meus fills, que és el més important en aquests moments. De fet, m'acompanya un dels meus fills en aquesta roda de premsa, i ara crec que puc donar al meu poble allò que Compromís representa. I Compromís representa en aquests moments el que necessita Alcoi. Compromís, com molt bé ha dit David, és el que està marcant el canvi al País Valencià, el canvi a les institucions valencianes, és el que de moment està fent unes primàries obertes, unes primàries en les que els ciutadans van a triar qui són els que volen que facin les llistes dels candidats a les institucions valencianes. Compromís és el partit que no té més amos que els valencians i les valencianes. Compromís és el partit o la coalició que inclou uns partits que vetllen per els interessos del poble valencià, i jo això no m'ho vull perdre. Vull compartir-ho amb la gent de Compromís i vull compartir-ho amb la gent d'Alcoi. I em fa molta il·lusió. Tinc temps, tinc ganes i tinc il·lusió. I per això em presento a les primàries de Compromís. I per això em presento com a candidat a l'alcaldia. Arribaré? No ho sé, en mans de tots i de totes els que vulguin votar-me està. Per això així estic, compartint amb David esta taula, compartint-la amb Màrius com a secretari local, però així estem David i jo. Els dos, a la disposició de tots aquells que vulguin compartir amb nosaltres el projecte tan il·lusionant que és Compromís.